primer lloc, donar la benvinguda a les autoritats que ens acompanyen, l'alcalde de Cerdanyola, Carlos Cordón, el vicerrector en nom de la rectora, el doctor Admar Sánchez, i el secretari del centre, l'Albert Casals. Demanar també disculpes perquè ens hem retardat una mica, perquè hem fet una mica l'itinerari d'espais nous que s'han fet operatius a la facultat, i l'entusiasme dels visitants ens han retardat una mica. Dit això, en el protocol de l'acte està aquesta primera benvinguda, després farem una conferència i posteriorment donarem un reconeixement al professorat PAS i al personal en general, i hi haurà el tancament de l'acte per part de les autoritats. D'acord amb aquest protocol, em correspon iniciar l'acte, i al respecte, pues bueno, com ja he dit, benvingut l'il·lustríssim alcalde de Cerdanyola i de la nostra ciutat, Carlos Cordón, el vicerrector de Recerca i de Transferència, Armand Sánchez, en nom de la rectora, vicerrectors que també ens acompanyen, com el vicerrector d'Investigació, els vicerrectors de GANS, de GANAS, que també ens acompanyen, vicedegans, cargos acadèmics, coordinadors, professorat, estudiants, personal d'administració i servei. Millorant la nostra formació és el lema escollit per al curs acadèmic 2019-2020, i en ell volem deixar constància, un cop més, de l'aposta per la innovació i millora permanent focalitzada en els processos de formació que són la nostra raó de ser institucional i la responsabilitat social i professional que tenim. Una societat dinàmica i en canvi permanent exigeix d'organitzacions i programes que s'adaptin i que revisin la seva coherència i formes d'actuació en relació a les necessitats de l'entorn. No només han canviat les demandes formatives, sinó també les característiques del nostre alumnat i la preparació i implicació del professorat i del personal d'administració i serveis. La innovació, que era un propòsit de persones i organitzacions creatives i avantguarda, es converteix ara en una necessitat generalitzada i en un problema que es planteja constantment a diferents nivells: societat més adaptada, organitzacions renovades, persones integrades i en diferents estratègies. La innovació és un canvi que es produeix perquè la societat canvia, les organitzacions canvien i les persones, les seves relacions i les seves accions i resultats necessiten canviar. Abordar el problema no pot defugir de la necessitat d'enfocar-lo des d'una perspectiva més àmplia que la estrictament pedagògica, per entendre que la innovació és un procés social i personal. Tampoc hem d'oblidar que l'efectivitat dels canvis exigeix combinar adequadament les exigències i ajudes externes amb els compromisos interns. Les aspiracions educatives concretes i les necessitats socials generals no sempre han estat concordants, com tampoc les concrecions que s'han realitzat. Això explica com, al costat d'importants progressos en l'escolarització, formació del professorat, elaboració de materials curriculars, autonomia institucional i contextualització pedagògica, per exemple, es reconeixen reformes tecnocràtiques que no aconsegueixen canviar les pràctiques docents, augmenten la pressió administrativa, generen dèficits en l'atenció a la diversitat, comporten desmotivació i proletarització del professorat o permeten la promoció de sistemes escolars paral·lels, entre altres desajustos. Per això, i més enllà de continuar reclamant reformes estructurals i recursos socials pel canvi que la universitat necessita, persistint en el nostre compromís amb les millores internes. En aquest nivell, seguint apostant per millorar l'entorn formatiu i l'actuació de les persones, focalitzats en aconseguir els millors professionals de l'educació que puguem formar. Hem avançat en la millora de l'entorn. A la renovació dels equips informàtics i audiovisuals van seguir l'adequació dels espais comuns compartits, passadissos, tutories, en curs anteriors. Aquest curs acadèmic s'inaugura la remodelació del mòdul 3, gràcies a la implicació de l'equip rectoral i de la Direcció d'Arquitectura i Logística. Però també s'inicia la modernització d'espais docents a partir de l'actuació realitzada en l'aula E35,
la reubicació i millora de dotacions de laboratoris com els d'educació infantil, de so i creació musical, de materials manipulatius i de l'or escolar. Així mateix, la creació del Passeig de l'Art, que es posiciona, com en les altres reformes, entre les millors facultats de l'Estat en recursos per a l'aprenentatge. Queda pendent la remodelació dels mòduls 2 i 1, mentre arriba el nou edifici projectat i la recuperació del mòdul de direcció que es va cedir a l'escoleta fa més de 20 anys i que es vincula a la recuperació de la sala d'actes anul·lada per necessitat d'aules i suplida d'alguna manera per aquesta aula. Però també volem avançar en la millora de les actuacions personals i professionals. Reconeixem i recolzant l'esforç de tots els membres de la comunitat universitària. Així, a la convocatòria de projectes col·lectius d'innovació docent del 2018, ha seguit la del 2019 i seguirà la del 2020. Paral·lelament, reconeixem també els mèrits individuals de destacats docents, que haurà de continuar el 2020 i enriquir-se en la menció de destacats alumnes i membres del personal d'administració i serveis, i criden a l'esforç col·lectiu per aconseguir el màxim rendiment de tots els estudiants al que reconeixen un alt potencial, si consideren la nota de tal en la qual accedeixen a la facultat. Fem palès, per tant, i un cop més, el lema i el compromís de la millora permanent i en aquesta línia agraïm la implicació de tots els membres de la comunitat universitària i el recolzament i suport que rebrem de la pròpia universitat i de les institucions externes aquí presents. A tots vosaltres, moltes gràcies. A continuació, passarem a la conferència inaugural del curs de la facultat, per la qual aquest any hem convidat a la doctora Glòria Bordons, que ens farà la conferència sobre Joan Brossa o la necessitat d'una aportació humana creadora. La doctora Glòria Bordons és catedràtica de Filologia Catalana de la Universitat de Barcelona i hem cregut que era molt convenient o molt adequat que pogués ser aquest any a la inauguració, atès que és l'any Brossa i, per tant, durant tot aquest any 2019 s'estan celebrant i s'han anat celebrant molts actes al voltant d'aquesta efemèride. La doctora Bordons es va doctorar precisament en una tesi sobre Brossa i segurament és la principal experta de la seva obra. És autora i coordinadora d'obres com Introducció a la poesia de Joan Brossa o Aprendre amb Joan Brossa, entre d'altres. Així mateix, és patrona de la Fundació Joan Brossa i ha estat comissària també a diverses exposicions a Europa i Amèrica sobre els fundadors de Dau al Set. A més, ha treballat sobre la divulgació de literatura catalana en articles i manuals, com ara Literatura Catalana Contemporània, i ha escrit diversos treballs sobre literatura comparada i didàctica de la literatura. És investigadora principal del grup de recerca Consolidat Poció, Poesia i Educació, i així mateix des de 2018 és coordinadora de l'Especialitat de Llengua i Literatura Catalana del Màster de Formació Professorat de Secundària Obligatòria i Batxillerat, Formació Professional i Ensenyament d'Idiomes. Per tant, en definitiva, és una persona que des de fa molts anys està treballant en el món educatiu, en la formació del professorat i que ens podrà fer una visió tant des del punt de vista cultural lligat amb la figura de Joan Brossa com també des del punt de vista educatiu i de la innovació i la millora. I sense més preàmbuls, doncs, us deixo amb la conferència. Moltes gràcies, Albert, per aquesta presentació i moltes gràcies a la Facultat de Ciències de l'Educació de l'Autònoma. Em fa molt de goig i molta il·lusió que m'hagi convidat. Jo tinc les meves arrels en la Universitat Autònoma, l'Albert no ho ha comentat, però aquesta tesi de què parlava doncs va ser llegida a l'Autònoma i tots els mals d'en Brossa m'han vingut per culpa d'un catedràtic que es deia Joaquim Moles. Perquè ell va ser qui em va introduir en aquest món i que va fer que la meva vocació per les avantguardes doncs anés concretament amb en Joan Brossa. Per tant, des d'aquí també vull reivindicar-lo, igual que el reivindico sempre,
perquè sempre es parla d'en Joaquim Moles i de que ui, la famosa antologia, aquella d'edició 62, feta amb en Castellet, que no introduïa en Brossa, però això eren uns quants anys abans. I en canvi jo puc donar fe que el culpable que jo estigui tan embrossada des de l'any 74 és ell i només ell. Dit això, també em fa il·lusió que sigui la facultat que abans era escola de mestres i que jo vaig conèixer a Sant Cugat. Fruit del destí, jo vaig acabar a l'escola de mestres de la Universitat de Barcelona, però que consti que primer vaig anar a parlar amb les persones que coneixia molt bé, que portaven l'escola de mestres en aquell moment, per si necessitaven algú. No va ser el cas i, per tant, vaig acabar doncs, a la Universitat de Barcelona. Dit això, doncs, entro ja en matèria i el títol de la xerrada surt de l'únic text que el Brossa va escriure sobre educació. I aquest text em servirà una mica de base per parlar sobre l'educació i Brossa. A veure si ho encertem. Sí. L'any 1987 Brossa escrivia aquest text, una temàtica molt allunyada del seu món i que, a més, sempre que algú li preguntava alguna cosa sobre educació, només feia que dir-ne mals. Però en aquest text, que era dintre d'un context d'una trobada que es deia Art i Expressió a l'Escola, feta a València, ell va escriure sobre aquest tema amb un títol molt poètic, que es diu De la sordesa del laberint. I la frase que encapçala aquest article ha estat el lema de la meva pràctica pedagògica, que és el que teniu aquí. Que les coses importants s'aprenen, però no s'ensenyen. I és una de les primeres frases que dic als meus alumnes, any rere any, siguin de la matèria que sigui. I, evidentment, és una cosa molt clara. No es tracta de dir que l'ensenyament no serveix de res, sinó simplement perquè es produeixi aprenentatge, cal que el discent en tingui ganes i vulgui, no? Per més que si escarrassi el docent no aconseguirà cap progrés si l'alumne no vol. El mestre, doncs, el professor, ha de despertar l'interès per aprendre, ha d'oferir eines i recursos diversos perquè l'estudiant tiri endavant, ha d'orientar i, sobretot, ha de construir l'aprenentatge acompanyant la persona que té a l'aula. Com diu Brossa, és el mestre el que ha de portar el fanal. I diu, moltes plagues són conseqüència directa de l'ensenyament a l'ús, que naturalment serveix per allevar-se a l'hora oficial en qualsevol racó del món. Però la resposta vàlida la dona el qui du el fanal. Vull dir que a la vida hi ha els qui fan les coses i els que en parlen. En el món actual, evidentment, ja no té un sentit, ja no té sentit una educació basada en la transmissió de coneixements, perquè l'important no és saber moltes coses i tenir molts referents, sinó ser persona i saber reaccionar davant els reptes de la nostra societat. Diu el Brossa. Però passa que els carrers són plens de perills mentre el pedantisme no té altre horitzó que la clau dels seus autòmats. I és així com es van embrollant les cordes entre munts de palla. Ens fan posar ulleres de sol quan el cel és fosc i sovint manipulen els mestretites els qui volen que les coses es parin.
Els pedagogs es disfressen amb lletres, però en massa casos predomina una erudició negativa que dissimula una evident manca de fons, fins i tot de mentalitats ben equilibrades. Si aprenem a fer bona lletra, però de què serveix el saber si no porta afegida la dimensió de l'ésser? De ben poc. Més endavant diu, gent que es mor de vella i encara no ha après de viure el gran joc. Rachel deia que els anys escolars van interrompre la seva educació. L'essencialitat que defensa Brossa està renyida amb l'erudició. El poeta tenia una especial aversió a aquest mot. Deia, en aquest text sobre l'educació, deia, l'erudició és com un mirall. Si t'hi mires gaire, t'hi pots perdre. No he cregut mai en la sort de cap mètode convençut que els coneixements deixen de tenir valor si no hi ha una aportació humana creadora. I és sobre aquesta aportació que voldria ara desenvolupar una mica el com fer-ho. D'altra banda, jo no m'agrada parlar de mi mateixa, però jo crec que sempre que es parla d'aquest tema de l'erudició no puc deixar de llegir una dedicatòria que el Brossa em va fer un dia en un llibre. I em deia, a Glòria Bordons, infiltrada en l'erudició sense empastifar-se de tinta. És el millor elogi que m'han pogut fer en ma vida. Però anem ara a veure com amb en Brossa pot facilitar el camí al futur docent, ja que som en una facultat d'educació. Com podem fer que aprengui sol per seguir doncs, amb el text que abans hem llegit. De fet, té tants poemes i ha tocat tantes tecles al Brossa que és molt fàcil trobar poemes que facin pensar i que puguin interessar a l'alumnat, que provoquin el joc, que suscitin la creació, que ajudin a experimentar i a investigar, que portin més enllà de la poesia, que impliquin l'alumnat, que desenvolupin la sensibilitat poètica i artística. I veurem alguns exemples d'aquestes set, diguem-ne, tipus de poemes, per dir-ho d'alguna manera. En primer lloc, doncs, l'interès i el desenvolupament de l'esperit crític. Com despertar l'interès per aprendre i com fer-ho. En aquest cas, us volia portar aquí un experiment que fa molts anys vaig fer quan existia la titulació de mestre d'educació física. Amb els alumnes que jo tenia que estudiaven per ser mestres d'educació física, els vaig proposar el següent. Els vaig posar per grups que primer pensessin en què tenien d'igual la poesia i el joc. Els vaig convidar a remenar poemes que anaven sobre esport o senzillament sobre joc, el joc, i després a triar-ne un que havien de defensar davant dels altres. Què em vaig trobar? Doncs que molts grups van coincidir amb aquest poema. I el curiós del cas és que quan van començar el perquè de la tria, sense que jo m'hagués proposat fer una seqüència sobre el debat, va sorgir un debat espontani a partir d'aquest poema. Perquè realment hi havia partidaris de que realment això de l'esport és passar una petita aventura, com diu el Brossa, però d'altres que realment creien que s'havia de guanyar i que tot el que era joc també era competitivitat. Per tant, es va establir un debat que vaig aprofitar. Jo treballava llengua a partir d'aquestes coses. No he dit que jo soc professora de llengua i de literatura, però que a la facultat d'educació meva
he fet molta més llengua que no literatura, perquè va arribar un moment que de literatura gairebé no n'hi havia. Bé, les ments pensants que devíem... eren molt pràctiques i, per tant, en els nostres currícula no es preveu que l'alumne hagi de tenir una certa formació cultural perquè se suposa que ja ve amb aquesta formació cultural a partir del batxillerat. Bé, de fet, en Brossa, si una cosa té, és que sempre ens fa pensar. Les seves instal·lacions, els seus objectes, quan tu et poses davant d'aquesta instal·lació que es titula Intermedi, no pots deixar de pensar en què és un intermedi, t'assembla que això doncs, és l'intermedi per seguir amb un tercet de musical, però t'adones que el que hi ha a les cadires no són instruments. No sé, ho dic perquè els que sou lluny igual no veieu què hi ha. El que hi ha són ametralladores. Per tant, l'intermedi automàticament passa a tenir el significat de som en una treva. Som en una treva de pau. Bé, però després continuarà com un tot concert. Aquesta és una mica la duresa d'en Brossa, però que et fa pensar sobre el món, sobre les guerres, sobre la vida, sobre la mort, aquí sobre la persona humana. També us explico el que hi ha perquè és bastant difícil de veure des del fons. I aquesta instal·lació es diu Interior a l'interior. I senzillament és una peixera amb un peix dins i aquesta peixera és dins d'una gàbia. Fixeu-vos com podem arribar a parlar i a exercir realment de gairebé mentors de filosofia amb instal·lacions com aquestes, molt serioses. Això no té res de divertit, que som dintre d'una peixera i aquesta peixera és dintre d'una gàbia i que d'aquí no hi ha qui surti. Bé, el Brossa, ja sabeu, era molt crític. Però a l'hora de ser molt crític i fer-nos pensar, també us volia comentar que aquestes coses, aquests pensaments, aquests debats que susciten els poemes d'en Brossa, això s'ha treballat molt a les escoles. I hi ha escoles en aquest país pioneres en treballar la poesia, com l'Escola El Puig d'Esparreguera, que treballen la filosofia amb els nens de primària a partir d'objectes d'en Brossa. Però en Brossa també té una altra part, no? Que és el joc. Per tant, realment trobarem molts poemes amb els quals el Brossa el que et demana és que tu també juguis. I aquest, a moltíssimes escoles, s'ha imitat. Perquè el Brossa el que fa és jugar al dòmino, però jugar al dòmino amb paraules. I realment no és que sigui fàcil, no? Perquè si tu dius, casa per vendre, molt bé, doncs ara jugo jo. Vendre un barret, molt bé, ara jugues tu. Barret de paper, molt bé. L'altre diu, paper d'enganxar mosques. Ja la cosa és més difícil. Però diu, mosca, quina sorpresa. Clar, també sorpresa no ens va bé, doncs passem al temps verbal. Sorprèn la bellesa d'aquesta vista. I aquí és fantàstic, perquè què tirem? Què tirem? Doncs un doble. I quin és el doble corresponent a vista? Ull, ull. Clar, és un doble. Després, ull, ull. Ulls de poll. Polls del cap. Cap a la una. A veure, lliçó de gramàtica aquí, Vull dir que realment que s'aprèn, no únicament s'aprèn a jugar al dòmino, evidentment, sinó que s'aprèn amb les paraules, la polisèmia de les paraules i moltes altres coses. A partir d'això, doncs, els nens juguen ells sols, és a dir, que es fan ja el seu propi dòmino. Per tant, de passar del joc la creació amb el Brossa,
és molt fàcil. Però la llengua i la llengua catalana i els jocs amb la llengua, aquí, perdó, passo, no, veieu? Aquí ja és impossible amb la, que llegiu absolutament res. Això són jocs de llengua, però encara jocs que potser algú de vosaltres ha fet quan era petit, no? Tenim aquí d'una carpeta feta amb cuixart, amb un joc de llengua. És un poema que es diu Els frens de l'euga i que va amb dos, o sigui, cada estrofa té dos versos. El primer diu alguna cosa, com per exemple, llamps a torns, és que com que ho tinc molt petit, tampoc jo ho llegeix bé, llegeixo bé, provenen d'un mal fatal. És indiferent el que digui, perquè després, a la línia de baix, aleshores ja ho tenim més difícil per llegir, perquè aleshores, com hem de dir, la taf, bam, nut, l'altre és superdifícil de pronunciar. De què es tracta? De la frase igual la mateixa, però de dir-la al revés, escriure-la al revés. No? Qui no ha escrit alguna vegada quan era petit al revés per enviar missatges que no t'entenguessin? No? Doncs és exactament això. És el poder també de la sonoritat. I l'altre, que ja ni es veu, senzillament, és una, és en llapis també, i és a darrere d'un dibuix d'en Pons. I diu una cosa com un pelegrí va agafar romanins, però es fa fos a ell entre dos pins, etc. Hi ha unes paraules, i aquestes paraules són primer griva, després gafarró, passerell, esparver, pinçar, os i tudó. I els has d'anar trobant dintre de la frase, noms d'ocells. Tots aquests jocs, n'hi ha molts amb en Brossa, i són jocs que permet la llengua amagar noms d'ocells. Fixeu-vos quants exercicis més rutinaris o més creatius podrien sortir d'aquí darrere. Però el joc no s'acaba amb això, és a dir, n'hem vist, et fa pensar, joc, juguem al dòmino, juguem amb la llengua del dret, del revés, però també per què no juguem amb la realitat i els textos que realment són extraordinaris vistos fora de context. En Brossa és el rei d'usar els documents, documents autèntics, però sempre, bé, alguna cosa, hi ha alguns documents que sí que te'ls posa exactament igual, eh? Té un poema que és en paper de notícia, és Nuevo bombardeo por error. Les poblaciones de tal i tal del Vietnam han sido bombardeadas por equivocación de no sé què, de l'aviació nord-americana. Aquest és autèntic, que evidentment quan veus coses així aïllades en el context d'una pàgina en blanc, realment et fa reaccionar molt més. Però d'altres també són en pla de joc, eh? Com aquesta, posar-li un títol com aquest, cagatòria, després dir un fragment de discurs d'alguna persona del règim franquista en els anys 60. Esta batalla fue el triunfo más glorioso que registra la historia. El enemigo que amenazaba conquistar el país fue derrotado. La iglesia conmemora este despertar de la raza. Sí, però aquesta no és la veritable història del pa. Ja t'ha tallat. És igual que el de sota, que no porta ni títol, però que per els anys també això és finals dels 50. Aunque el demonio con saña quiera destruir tu reinado, gritemos, muera el pecado, reine la iglesia en España. Tanca la ràdio. Així, doncs. En Brossa és així, i evidentment amb tot això que ell fa, realment
ens dona molt de peu a la creació. De vegades, un simple poema de brossa com aquest, d'aquí, el que teniu, que és una... el titula Faula, i què hi ha? Doncs senzillament hi ha senyals de trànsit. El que passa és que quan un es mira aquests senyals de trànsit, que a més acaba per un cúmul de desgràcies perquè ens neva, ens plou i al final trobem foc, doncs a partir d'això podem fer una narració, senzillament, buscant allò també sempre la relació amb la llengua. Podem fer una narració, aquí hi ha una narració. Els senyals diuen el que mana, diguem-ne, el codi de circulació. Però amb una mica d'imaginació ens ho podem muntar i podem fer senyals diferents i podem fer històries extraordinàries. Jaume Centelles, d'aquells mestres que realment han sabut exercir la seva feina i que a més han dinamitzat enormement l'ús de la biblioteca en l'escola, ens va fer una proposta per aquest poema sensacional. Aprofitant-la, doncs, això és el resultat només de les imatges d'una proposta que els he fet diverses vegades als meus alumnes de primer de magisteri i que és senzillament, a partir d'això, fer un conte, que s'inventin un conte. Però que si no els hi van bé els senyals, es poden canviar per qualsevol altre. I si entre les existents tampoc troben el que volen, que se les inventin. I aleshores, doncs, aquí teniu d'aquest el país dels colors que un van fer, les imatges i la invenció. O sigui, partir de creació realment és molt més fàcil. Aquí tampoc no veureu gran cosa, però això és un paperet d'en brossa amb poemes objecte, amb el dibuix dels poemes objecte. Bé, tot això ve a tom per parlar de creativitat. El mot creativitat avui en dia el trobem per tot arreu. Les empreses volen gent creativa, cal potenciar la creativitat dels infants, etc. S'ha d'innovar perquè en l'aula dia a dia, perquè hem de formar persones creatives. Però per crear això no vol dir únicament jugar, sinó reflexionar constantment sobre allò que anem fent, per què juguem, què s'està aprenent. Potser en el moment en què es fa aquesta pràctica, l'alumnat no té prou experiència o no en té consciència del que pot significar per ell, però segurament arribarà el dia en què aquella llavor fructificarà. I tampoc cal que siguin coses molt boniques. Ara sí que necessitaré l'ajuda de l'Albert. Això és una mostra d'una experiència que vam fer a la Universitat de Barcelona. Diversos grups de la Facultat d'Educació, d'assignatures diferents, visual i plàstica, llengua, literatura infantil i juvenil, i de la Facultat de Belles Arts. Aleshores, va ser una experiència que va tenir doncs, una primera part en anar a l'exposició que hi havia de poesia brossa al MACBA. Allà, senzillament, el que havien de fer els alumnes era perdre's per allà, triar un poema objecte, triar, però també triar, després veureu, un llibre sencer de poemes visuals i després ens l'havien d'explicar, el que hi havien vist. A partir d'aquí ja teníem bastants elements per poder crear un llibre, realment, un llibre d'artista, que en dèiem. I van sortir unes coses increïbles. Ningú els havia dit que toquessin temes que avui en dia surten constantment, però van haver-hi llibres sobre feminisme, van haver-hi llibres sobre el que significava ser mare, moltíssimes temàtiques totalment diferents, però que ens va fer constatar que realment doncs, es pot aconseguir. Després, els resultats doncs, van ser exposats a la biblioteca de la nostra facultat. No s'ha obert res, però...
Has clicat, això està bé, està clicat. Ara sí. Bé, per què? Aquí és, bé, això és un company de plàstica que ens va fer un site d'aquest tipus, però que aquí, de fet, hi havia l'exposició. La idea del plan rosa també és perquè hi havia allà en l'exposició mateix una paperera, uns papers que segessin la gent al seu tema i després el llancessin a la paperera i el reciclar. I aquí doncs pots entrar en el que et faci, vull dir que no sé què sortirà, si el de la digestió ens anirà bé o doncs canvi de rols, no sé, perquè ja ni me'n recordo, però sí, aquí. Per exemple, aquí el que s'ha penjat, en aquest cas es van fer objectes i aleshores doncs sembla que passa automàticament, hauria de passar automàticament, si no deu ser un objecte sol, però és igual. Alumnes de la Facultat d'Educació proposaven doncs això amb una altra assignatura que no era la meva. Jo els hi vaig proposar això. Però realment, després, sempre hi ha una reflexió. En aquests alumnes treballen en portafolis. Després han d'anar a reflexionar sobre què ha significat això per ells. Deixo que es tornem a l'altre i passem a la següent, perquè veieu, tot i que hi ha la meva figura per aquí d'una amiga, però que aquests poemes són realment llibres. I el que m'interessava és que realment donessin algun significat en aquests llibres. Jo després, per qui vulgui, li puc ensenyar algun d'aquests llibres, però en facsímil. Vull dir que són llibres que tenen X pàgines, aquí hi ha el títol, per exemple, i que cada pàgina és un poema, que pot ser un collage, que pot ser una altra cosa. O que hi ha realment seqüències, o el que podríem dir, a dintre d'aquests llibres. I d'alguna manera el que demanava era que l'alumnat els descobrissin, els interpretessin. M'era igual que fos una determinada seqüència o una altra. Aquí en aquesta els nostres caps tapen la millor part del llibre, perquè realment ja es veu per on va la cosa una mica a l'inici, entre lletres, perquè hi ha una NY a dalt, i aquí baix, entre la part de la línia aquesta dels nostres caps, a la dreta del meu cap, hi ha una N, però hi ha una gilet a sobre. Per tant, no sabem què ha passat, què ha trencat aquesta gilet. Però més avall, quan anem sobretot a la darrera fila, trobem, per exemple, aquí hi ha un ventall que són tot de fletxes com d'aquestes dels indis. Després hi ha el poema aquell de llibertat, en què cada lletra va pel seu compte. Després n'hi ha una altra, que és una E que tapa una C. Aquí ja, això ja dona més pistes, manca de llibertat, NYONY, i seguim per baix, trobem una creu i al final el poema que es titula el poemari Emboscada, l'emboscada, al final trobem una medalla enorme que pel davant i després pel darrere, que eren el Franco i doña Carmen Polo de Franco, la medalla commemorativa. Bé, jo crec que treballs d'aquest tipus estimulen molt la creació i per això després els alumnes són capaços de fer coses que no tenen res a veure amb aquell origen d'inspiració. També, d'altra banda, la creació, en certa manera, doncs, és dialògica, perquè tota la creació feta amb companys realment és una activitat que construeix una realitat nova a partir d'uns materials concrets, que el creador dona forma a aquell material base, però el transforma totalment i el relaciona amb molts altres elements.
Per tant, en l'espai d'una pàgina en blanc, realment, com va fer Brossa, les paraules poden canviar el seu significat més habitual per transformar-se i oferir-nos una altra realitat. Brossa, en una pregunta sobre què era la creació, va dir una vegada que la creativitat era desig de comunicació motivat per un fet, un estat d'ànim, etc. Té molt a veure aquesta creació amb el joc, però creació i joc també ens porten a realment anar provant, anar experimentant. De fet, tota la bona poesia és experimentació, perquè la poesia, doncs, és transformadora, transformadora a partir de la paraula o a partir d'altres elements. D'altra banda, és la poesia en general, però més aquest tipus de poesia, sempre demana una reacció per part del receptor. Realment la recerca no deixa de ser un viatge, també, d'anada i de tornada cap al desconegut, on planificació i atzar, de fet, es repartiran a parts iguals els percentatges. Però el Brossa ens ofereix mostres d'haver experimentat amb molts llenguatges. Hem vist experimentacions amb la paraula. Aquí és un altre tipus d'experimentació. Ell fa un sonet, però aquest sonet, que es titula El llop girat, l'he agafat del llibre Tres Joans, fet entre en Joan Brossa i en Joan Miró per homenatjar a Joan Prats. I el que fa el Miró és cal·ligrafiar tot aquest sonet dedicat al llop girat. Però si és el llop girat és perquè és una mena d'acudit en el qual el llop rodola per un pendent avall amb totes les entranyes fora, la qual cosa es fa com una mena de capdell que va rodant cap avall. I què fa el Brossa? Doncs converteix el mateix poema en una esfera, en la qual hi posa una S, però en la qual podem llegir també part del poema. Com que és bidimensional, no és tridimensional, no podem veure el poema sencer. Però és una transformació, és un experiment amb altres llenguatges. Igual que per crear, hem vist que pots crear a partir d'un discurs franquista, però també pots crear a partir de qualsevol text. Aquest a mi m'encanta, és molt divertit, perquè que realment això parteix d'una mena d'enquesta, que no sé si us l'heu trobada mai, això es veu que estava en un restaurant, on et deien després que omplissis això. Díganos lo que piensa, cómo lo quiere. ¿Le ha gustado nuestra comida? ¿Le ha parecido casera? ¿Destacaría algún plato? ¿Los postres le parecen adecuados? ¿Cuál ha sido su bebida? ¿Cómo le resultó el precio? ¿Le han servido con rapidez? ¿Han sido amables con usted? ¿Esperaba otra cosa de Carmen, que es el nom del local? Añada un comentario o consejo. Gracias, nos será útil y en su próxima visita habrán mejorado las cosas por su colaboración. Sea feliz. El Brossa, que al Brossa li devia encantar això. Aleshores, fa l'enquesta o la crisi dels versificadors i imita l'enquesta aquesta. Li agrada el llibre? En destaca algun valor? Com li sembla el preu del llibre? N'esperava una altra cosa? Afegiria comentaris o consells? Moltes gràcies. Em serà molt útil i en el proper llibre hauré millorat els versos per les seves observacions. En pot estar segur. Bé, doncs això és la versió preliminar d'un poema que va publicar La clau a la boca en l'any 96. I ens anem ja més endavant, però procuraré anar més de pressa.
aquí és una mena de comparació d'aquest pensar, d'aquest anar més enllà, perquè realment doncs, els poemes sempre, encara que siguin simplement aquest, escolteu aquest silenci del Brossa, ens dialoguen amb moltes coses i tot depèn amb què ho fem dialogar. Aquí ho teniu dialogant amb un poema del Gombringer, que senzillament també és silenci, però deixant l'espai del silenci, i amb el crit de Munch, és a dir, per anar a l'altra banda. Però realment aquesta de la comparació d'aquest tipus, doncs el que ens surt són debats, són cerques de significats que vagin més enllà. Clar, el que cal és que els poemes, les obres, tinguin aquesta potencialitat d'alguna manera. Per tant, podríem dir que si la classe es pot convertir en una comunitat d'interpretació, això realment ens haurà canviat bastant el que seria aquesta mera transmissió de coneixements, sinó que anirem a l'autèntic aprenentatge. Però això no només és possible en poesia visual. El Brossa realment també, especialment en la seva darrera fase, és un Brossa que reflexiona molt sobre la vida i sobre la mort. Potser coneixeu aquest poema, Fi del cicle. Jo ja l'he vist en més d'un enterrament, perquè realment està molt ben aconseguit en aquest pensament sobre quina és la trajectòria vital. No? Diu, les fulles caigudes obstrueixen el camí. Imagino ser el que no sóc. Aquí m'estic ben quiet. Procuro de no moure'm i d'ocupar el mínim espai, talment com si ja no hi fos. El silenci és l'original. Les paraules són la còpia. I bé, de tota manera, malgrat que pensés així, que encara aquí quedaven 5 anys per arribar a la mort, doncs amb un poema com aquest, que també és dels darrers, deia, de tots els camins en podem treure alliçonament, però des del cim d'una muntanya es fa difícil de reconèixer les fronteres. I continuo escrivint. No tinc temps per perdre, perquè a Brossa, realment, la seva missió va ser aquesta, escriure, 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 fer poemes, fer poemes. Crec que és tot també una lliçó. El punt aquest 6, que és implicar l'alumnat, el passo de pressa, perquè aquí hi ha molta gent que en sap molt d'aquestes coses i, per tant, no, només faré que repetir coses que ja sabeu. Què és implicar? Què vol dir això de motivar? Per què doncs, implicar-se vol dir també participar i participar en els processos? I, per tant, en el cas de l'aprenentatge, és que realment l'alumne ha de ser un protagonista actiu i com això també toca l'emoció i què és el que ha de fer el docent. No? Millor passar els darrers exemples que ens impliquen aquest desenvolupament de la sensibilitat artística i poètica. El seu teatre és ple de poesia. Podria haver triat molts fragments i per això el seu teatre és tan difícil de representar, perquè és un teatre poètic i la gent no entén per què aquelles paraules sonen com sonen, però és perquè són poesia. I aquí crec que en aquest exemple es concentra bastant això de la sensibilitat artística i poètica que també ens transmet. Però és que, a més, és performàtic, perquè d'alguna manera, quan aquest jove es treu un paper de la butxaca i el llegeix, la noia ha d'anar fent allò, ell ja ho adverteix, realitzable. I restarà immòbil quan el que digui el lector sigui pura imaginació. Però fixeu-vos a quina imaginació. No puc fer més que llegir-vos almenys un fragment.
i que us l'imagineu, us imagineu mentalment aquest quan ella no pot fer això que ell està llegint. Puges a la cadira, t'enfiles per la paret, t'asseus a la cadira. Davant teu les roques es fan enormes, inclines el cap i passes a través, t'aixeques, et canvies en home, després en vella. Les agulles del rellotge giren com més va, més de pressa. Encens un cigarret, et palpes els braços i la cara. El rellotge creix i creix, assenyala 7 pams d'alçada. Els mobles s'agrupen al voltant teu, els arbres abaixen les branques, bufa el vent furient, posa't el dit als llavis. Desapareixen els homes i les dones que tens al davant. Mou una cadira. Digues, haig d'encendre el foc. Ets dalt d'una teulada i et llances al carrer. Fas accions de cosir. Surs per la finestra i per damunt dels arbres t'allunyes a través de l'horitzó. Aquí jo crec que hi és totalment condensada la poesia, la paraula, la imatge, perquè no deixa de ser un homenatge a Joan Miró. I per tant, aquí darrere hem d'estar veient també d'alguna manera els quadres d'en Miró. Però el Bros, a més, aquest desenvolupament de la sensibilitat o de, especialment estètica i la relació amb la cultura, la història, la música, el cinema, les arts, la va fer totalment. I us volia mostrar doncs, una petita escena només de la pel·lícula aquesta, No compteu amb els dits, de l'any 67, feta amb en Portabella, que va ser el moment culminant, la primera i la millor de la col·laboració. Ara crec que necessitem la col·laboració de l'Albert. La orden de prohibición de las fiestas de carnaval data del 3 de febrero de 1937 y todavía sigue vigente. Això és un spot publicitari, perquè la idea del Brossa va ser aquesta, la de fer tota una sèrie d'espots publicitaris. Espots publicitaris, és clar, capgirats. En aquest cas, són poemes d'en Brossa, el que hi ha com a guió, la veu que hi ha al darrere. I bé, doncs, les emocions, aquí doncs, no tenim temps ara, però també, doncs, si després us plau, us n'aneu a la pàgina Els entre i surts de Brossa i busqueu, fins, no pareu fins trobar el recitat d'aquest llarguíssim poema que és Tu, fet per l'Enric Casasses amb música d'en Pascal Comelade. Jo crec que és d'aquelles coses que et posen la pell de punta. Perquè hem vist, després de veure això del carnaval i de la prohibició del carnaval, que no pot ser més dur, i de veure la bota allà i els cavalls i això al darrere per ajuntar-ho amb la prohibició de les festes de carnaval, aquí això és un carnaval de bellesa, perquè és les metàfores impossibles, no? És a dir, perquè després, si eres una onada, series el meu joc favorit, si m'estimaves sempre, series la plenitud. És que el Brossa també parla d'amor, però això seria un altre tema, Brossa i l'amor. Efectivament, també hi ha amor, hi ha música, hi ha de tot en els poemes del Brossa. De fet, una mica ja a tall de conclusió, doncs, totes les estratègies que es desprenen d'aquest text d'en Brossa que he començat llegint i que ara acabaré llegint-ne un altre tros, són allò que avui en dia en diríem escola del segle XXI, per dir-ho amb aquesta parauleta. Però que és que l'aprenent ha de ser el protagonista, que
dret a la tria i a la interpretació, això és molt important, dret a la interpretació. És a dir, com a professor, sobretot quan ens anem als professors de literatura, no imposem la interpretació, acceptem interpretacions que tinguin argumentació clara i lògica. Treball en grup, diàleg, contrast d'opinions, valors i actituds com a fil conductor, relació amb la vida, reflexió, creativitat, el desenvolupament del llenguatge, emocions, la consciència del coneixement de l'entorn social i cultural en un aprenentatge significatiu, anar més enllà, però vigileu, no aneu massa de pressa. No és d'en Brossa, això. Això és d'un nen, a imitació d'en Brossa. Després d'aquest petit... Ara, què li passa? Ara. Després d'aquest petit recorregut poètic, crec que queda clar que ens falta un xic de poesia, potser a les aules, per fer-les més vives i despertes. I, sobretot, cal fugir, com deia en Brossa, de la sordesa dels laberints. Ell deia, jo he treballat sempre procurant que l'alforja no em parés el rellotge, perquè crec que la vida de cada home hi ha moments de naixença. M'he forçat per fugir de la sordesa dels laberints, encara que en algun moment, pocs, hagi malmès la collita amb afanys de perfeccionisme. Bé, la metàfora ens pot salvar de la realitat, que moltes vegades és totalment decebedora, perquè és una manera diferent de capturar la realitat, com deia Borges. La poesia ens pot ajudar a trobar el nostre camí pel laberint de la vida i a no deixar-nos portar per valors excessivament pragmàtics, sinó per aquells, sobretot, que ens fan ser més persones. Acabem, doncs, amb el final del text de Brossa, una penyora d'il·lusió i vida, amb la creença ferma que l'educació pot ajudar les persones a ser veritablement millors. Ens deia ell, «Soc dels qui creuen que les actituds i les decisions humanes es compren amb penyores d'il·lusió i vida. Per això, una educació únicament dirigida a obtenir coneixements abocats a solucions tècniques és perniciosa, perquè un home tarat i saberut resulta doblement perillós i al món li calen homes honestos. Una cosa important que s'ensenya però no s'aprèn. Moltes gràcies. Ja en aquesta fase final, i com sempre hem fet, són agraïts a moltes persones i aprofitem sempre la inauguració de curs per recordar algunes d'aquestes persones en nom de la resta de persones que han estat, són i estaran a la facultat. El secretari farà esment a professorat que s'ha jubilat, a estudiants destacats i després també a professorat excel·lents. Sempre hi ha dos tipus de professorat, jubilat o que jubila, els últims anys, que és el professorat que ha estat en actiu fins ara i agafa jubilació, i aquest professorat que des de fa un temps ha passat a emèrit i que ara finalment, diguem-ne, li ha arribat l'edat de la jubilació total, del 100%. Llavors, sí que volem fer esment doncs, que els professors Joan Pagès i Blanc, Neus Sant Martí Puig, David Barba i Uriac, són tres d'aquests professors que han sigut professorat emèrit durant aquests últims anys i que ara doncs, agafen ja la jubilació definitiva i, per tant, els hi volem agrair i fem un aplaudiment als tres professors. I per altra banda, tenim el professorat que ha estat en actiu al 100% fins ara i que aquest curs ja ha agafat la jubilació o el va agafar durant el curs passat, en alguns casos. I llavors volem doncs, fer-los un petit reconeixement i,
i ara els anirem cridant, doncs, el professor Xavier Gimeno i Sòria, del Departament de Pedagogia Aplicada. També la professora Montserrat Oller i Freixa. La professora Teresa Ribas i Seix. I la professora Marina Tomàs Folch. I així mateix també hi ha persones del personal d'administració i serveis que s'han jubilat aquest curs passat i que també els hi volem fer un petit reconeixement i, per tant, també els pagarem que vinguin aquí el Benjamín Daza Cejudo. I la senyora Maria Antònia Rufat Martínez. A tots ells, en nom de la facultat, moltes gràcies per tot el treball, per tot l'esforç, per tota la feina de tots aquests anys. I us heu jubilat, però continuem aquí, per tant, esperem seguir-vos veient de tant en tant aquí i poder comentar el dia a dia que estem tenint. Moltes gràcies. I ara passem al reconeixement als estudiants que han destacat i que han sigut mereixedors del Premi Extraordinari de Titulació. Els enumerarem, però sí que alguns, per sort, no han pogut venir, però és perquè estan treballant, diguem-ne. Ho he dit malament, vull dir que no han pogut venir, però per sort és perquè estan treballant. Això és el que volia dir. Igualment, els hi farem un aplaudiment i els que sí que hi són, sí que els paguem també que vinguin aquí, doncs, que els donem el diploma acreditatiu. Del grau d'Educació Infantil, la senyora Mònica Cabanes Vidal. La senyora Meritxell Fernández Carrera. I la senyora Gemma Nadal Tersen. Ara passem al grau d'Educació Primària. Meritxell Carreras Mata. Anna Estany Carbonell. Aida Peña Álvarez. I Judit Pladevall Vilavendrell. Del grau d'Educació Primària en anglès, l'Anaïs García Martínez.
i Àgata Gasulla Ferrer. Ara passem al grau d'Educació Social. Marta Carol Xandri i Sandra López López. I el del màster de formació del professorat de secundària, Núria Gené Gual, Joan Noalart Riera, Anna Piqué Busquer, Martí Romaní Piques, Helena Sampé Bacín, i Alicia Serrano González. Bé, bueno, moltes felicitats a tothom. És un plaer recordar i estar amb persones que han estat tant de temps amb nosaltres, que es faran propaganda, i mai se sap, no? Però aquest curs també, des de la facultat, volem destacar l'excel·lència de tot el professorat, que no pot, d'alguna manera, destacar individualment, però sí que va fer la Junta de Facultat, aprofitant que hi havia una convocatòria a nivell d'universitat, va identificar professors que podrien destacar com a excel·lentes dins del panorama ampli que tenim. A través d'aquests professors volem donar un suport a tot el professorat i les invitem, en tot cas, un petit detall. En concret, és el professor Albert Casal, i la professora Patricia Olmos. Seguim con el protocol, ja en la part final hi ha els parlaments institucionals. Jo, d'alguna manera, ja he parlat, per tant, callaré per el vostre bé, no? I en tot cas, a les persones que ens han acompanyat, l'il·lustríssim alcalde de Cerdanyola, Carlos Cordón, si vol dirigir-se al significat important auditori. Bé, bon dia, se'm sent bé? Sí? Bon dia, gràcies, vicerrector, degà, regidor de Ciutat del Coneixement, secretari, doctora Bordons, enhorabona per la conferència, amigues i amics, professorat, alumnes, personal d'administració i serveis. En primer lloc, vull donar les gràcies per la invitació a participar d'aquest acte, al degà i al seu equip, i vull fer-ho en el meu nom, però sobretot en el nom de la ciutat a la qual represento i que no em canso de dir mai que té el privilegi de comptar dins del seu terme municipal amb el campus d'una universitat d'excel·lència internacional com és l'Autònoma, i és que és un plaer poder participar avui de la sessió inaugural del curs acadèmic de la Facultat de Ciències de l'Educació. No seré jo qui desveli que invertir en educació és invertir en qualitat per tenir un país millor preparat i amb capacitat per afrontar les dificultats, i és que tot progressista entén l'educació com una garantia per la igualtat i el futur dels nostres joves.
un servei bàsic que s'ha de potenciar per enfortir-nos com a persones i com a societat. I tot partint d'una sola premissa, la igualtat material només s'aconsegueix quan el ciutadà té accés a la formació i a la informació. De manera que a ningú se li escapa que professors i alumnes d'aquesta facultat, la Facultat de Ciències de l'Educació, tenia un encàrrec especial en el disseny de la societat esdevenidora. Perquè, per sobre de tot, si volem que els diferents protocols, decrets i plans d'ensenyament siguin efectius, és clau que el professorat tingui la formació específica necessària per millorar l'atenció de l'alumnat i així estar preparats per fer front amb garanties a xacres dels nostres dies, com l'assetjament escolar, o prevenir, detectar i intervenir davant de situacions d'odi i de discriminació. Us encoratjo, per tant, a formar-vos per formar ciutadans compromesos, amb ganes de fer d'aquest món un lloc millor per viure. Us encoratjo també a formar en igualtat, en llibertat, en femení i en tolerància. I abans de finalitzar, per aquells que no sou de Cerdanyola, benvinguts i benvingudes a la ciutat del coneixement, una ciutat que s'esforça, que ens esforcem dia a dia perquè us sentiu com a casa i per tant us convido a gaudir-la. Moltíssimes gràcies i molt bon inici de curs. Ara el doctor Admar Sánchez, com a vicerrector, tancarà l'acta. Gràcies, bon dia, excel·lentíssim alcalde, regidor, companys, amics, personal d'administració i serveis i estudiants que esteu aquí. En primer lloc, deixeu-me dir en nom de la rectora, que per motius d'agenda no podia estar aquí, doncs l'agraïment per tota la feina que esteu fent i també des del punt de vista de com universitat l'interès, la motivació i l'esforç que tots plegats posem perquè aquesta universitat es mantingui en els nivells de qualitat i d'estàndards que tenim. Jo vull agrair també en particular l'equip veganal de la facultat per organitzar actes com aquest. Més enllà de l'acte formal d'inauguració de curs acadèmic que fem a rectorat i genèric, creiem que iniciatives més, diguem-ne, de cada facultat on ens podem trobar d'una forma molt més directa amb els estudiants, amb el personal d'administració i serveis, amb els professors de cada centre i de cada facultat, ens acosta molt més, diguem-ne, aquesta, que no és un formalisme, sinó aquest dir ens desitgem un bon esforç, ens desitgem un bon inici de curs acadèmic i a més fem un reconeixement, com s'ha fet avui, cosa que jo agraeixo com a iniciativa a tot el personal que ha esmerçat molts anys de la seva vida perquè aquesta universitat estigui on està, un reconeixement també en els professors de qualitat docent i d'excel·lència docent, que també em sembla una iniciativa particularment important, i com no, els estudiants tant de grau com de màster, que en aquests moments han destacat per la seva brillant trajectòria. Crec que aquest tipus d'actes de reconeixement són importants i els hem de mantindre, per tant, la meva enhorabona. Vull agrair també a la doctora Glòria Bordons per l'excel·lent conferència que ens ha fet. És cert que és molt pertinent, no? I més en aquesta universitat, parlar del Joan Brossa, diguem-ne, jo particularment, sóc molt amant també d'en Joan Brossa i de la seva obra, ens explica la història del segle XX d'una manera, diguem-ne, molt directa, sobretot aquesta, diguem-ne, mirada polièdrica que té el Joan Brossa de moltes coses, crec que s'ha de molt amb aquesta pluridisciplinaritat i també poliedretisme que té aquesta universitat, on des dels diferents vessants del coneixement i de, diguem-ne, de l'especialització que tenim a cadascuna de les facultats d'aquesta casa, fem un entorn que moltes vegades doncs, ens ajuda complementàriament a donar aquesta visió també polièdrica. Això m'ha dit, i ara per una miqueta més com a vicerrector de recerca, que vull agrair en particular l'esforç que ha fet aquesta facultat en els darrers anys per, diguem-ne, donar un impuls important en la recerca, i ha estat amb altres actes organitzats també pel doctor Gairini i per la facultat, on he pogut viure de prop doncs, els progrés en recerca d'aquesta casa, que volia destacar particularment perquè sé que és un esforç que és col·lectiu i que està situant aquesta facultat doncs, dintre de les capdavanteres de l'Estat en Ciències de l'Educació, i això s'ha de reconèixer, i per tant l'agraïment des de l'equip de govern i en particular de l'àmbit de la recerca. Deixeu-me dir també, des del punt de vista de recerca,
I ho comentàvem aquest matí, abans de vindre jo en aquest acte, estàvem rebent l'equip de Ganal de la Facultat de Dret, que en l'àmbit de la recerca en particular, i sobretot a nivell de la Unió Europea, la multidisciplinaritat i l'integrar el coneixement dels àmbits de ciències socials i humanitats en àmbits tecnològics i en àmbits, diguem-ne, més biomèdics, etc., i serà la constant del futur del que ens ve ara. Si un comença a mirar els documents que s'estan preparant del proper programa marc de la Unió Europea en matèria de recerca i innovació, que han afegit el tema de la innovació com una cosa, diguem-ne, capdavantera a nivell europeu, perquè estem veient que la innovació és vital per poder transmetre a la societat doncs, tots els fruits i els beneficis de la recerca. S'ha creat, igual que teníem ara l'European Research Council, es crearà en el proper programa marc el mateix, però per innovació, i amb programes europeus que plantegen com transmetre a la societat els fruits de la recerca. I es parla de les missions com grans objectius. I hi ha un canvi substancial de com s'enfoca la recerca a la Unió Europea i aquest canvi afavoreix que universitats com la nostra, on puguem tindre des de gent de comunicació, passant per gent d'enginyeries o gent de biociències o gent de ciències de l'educació, podem trobar, diguem-ne, equips prou pluridisciplinaris com perquè siguem capaços de ser, diguem-ne, capdavanters i, per tant, des d'un punt de vista d'èxit en les nostres convocatòries de projectes europeus, seguir mantenint i incrementant la nostra presència en el programa Marc. Això m'ha dit que crec que aquest és una peça estratègica, junt amb una altra, i no em volia allargar molt, però que per mi em preocupa i em preocupa particularment pel futur d'aquesta universitat. Sabeu tots que tenim una piràmide d'edat prou gran amb la gent permanent, estem amb 56 i pico anys de mitjana d'edat del professorat permanent de la casa, personal docent investigador. Això és una situació preocupant perquè vol dir que en els propers 5 anys, ara estem amb una taxa de jubilacions d'entorn a 70 professors investigadors anuals, això vol dir que en els propers 5 anys tindrem a la vora de 400 jubilacions de personal permanent a la casa. Sabeu bé que venim d'un període difícil de restriccions econòmiques en els quals les autoritats pertinents ens havien bloquejat amb una taxa de reposició zero el necessari rejuvenament de plantilla, incorporació de talent i, per tant, tenim una situació preocupant. Des d'aquest punt de vista, no només nosaltres, altres universitats grans del sistema estan en una situació similar. Per tant, un dels reptes que ens hem de plantejar en els propers anys és com retenim el talent i com podem captar talent. I això implicarà ser capaços de desenvolupar polítiques, diguem-ne, imaginatives, perquè els recursos, i aquí tenim el vicerrector d'Economia, són els que són i no són precisament, si no canvia el panorama, doncs massa, diguem-ne, optimistes, però sí que hem de ser capaços de detectar des dels departaments, i això és una feina que hem de fer tots plegats, aquell talent jove que convé retindre, com puguem ser capaços, si es pot, amb els escassos recursos que tenim, pitjar, captar talent jove, i com podem anar preparant aquest relleu generacional que serà preocupant en els propers 5-6 anys, perquè diguem-ne els tractors, els motors de la recerca d'aquesta universitat, malauradament, molts d'ells estaran ja en una situació de dificultat per poder seguir mantenint l'èxit i la capacitat de seguir atraient, aconseguint projectes, seguir dirigint tesis. Tot això és quelcom que ens hem de posar en el full de ruta. De fet, hem fet un pla estratègic d'aquesta universitat pels propers anys i aquest és un tema que està sobre la taula. I és veritat que necessitem recursos, però no només amb recursos es aconsegueixen les coses, sinó també hem de ser capaços d'interioritzar aquesta situació i, per tant, animar a tota la gent jove, els estudiants que estan fent màsters, els estudiants que estan fent tesis doctorals en els centres, de que els necessitem i que els departaments han d'anar planificant el seu relleu generacional
perquè aquesta universitat necessita gent jove amb talent i estic segur que amb l'esforç de tot doncs, avançarem en aquesta línia. Jo vull acabar també donant les gràcies a tots els que heu vingut aquí avui, desitjau-vos en nom de l'equip un bon curs acadèmic, seguiu amb la línia d'esforç i de qualitat de treball que esteu fent i doneu-vos l'enhorabona per tot el que heu fet i el que segur que seguireu fent. Gràcies. Molt bé.